Parlem de que l'aigua i el sanejament és un dret perquè les Nacions Unides el van reconèixer així com a tal l'any 2010 a l'Assemblea General de les Nacions Unides i això ve donat gràcies a la feina que s'havia estat fent des del 2012 en estudiar i tractar les problemàtiques d'accés al servei d'aigua i sanejament. És a dir, a casa teva o en la teva comunitat tenir un punt d'aigua de qualitat, disponible quan la necessites i que et garanteixi el teu desenvolupament humà. Per totes les polítiques que hi ha hagut des dels anys 90 de privatització a través de les polítiques neoliberals que s'impulsen amb els governs de la Thatcher, per exemple, l'accés a l'aigua es veu molt perjudicat, perquè és un servei captiu, és a dir, que les persones no podem prescindir de l'aigua i, per tant, la pagarem al preu que faci falta i al ser un servei captiu, doncs, les empreses hi veuen un marge de negoci molt important. Si bé és cert que aquí, a casa nostra, a Europa, als països més occidentals, el percentatge d'accés és molt elevat, sí que a països i regions del sud, com pot ser Colòmbia, aquest no és tan elevat. I això ve per una deixadesa històrica, nosaltres creiem. I llavors, des d'Enginyeria Sense Fronteres i amb la taula, el que hem vist és que hi ha ciutats com a Cartagena, Cartagena d'Índies, on aquest percentatge d'accés, per exemple, a serveis de sanejament, és molt baix, molt baix. I són llocs on operen empreses que també operen aquí a casa nostra, però aquest percentatge és molt baix. Però sí que hi ha barris i inclús comunitats indígenes on el percentatge d'accés és zero. O sigui, són les grans oblidades i no tenen ni un punt d'aigua ni un punt on servir aquestes aigües. I alhora són comunitats que pateixen les conseqüències de grans infraestructures d'aquestes operadores, com podria ser el cas de l'emissari submarí de l'empresa Aquacar, a Cartagena d'Índies, on afecta comunitats indígenes de manera molt greu. Com deia abans, en el sector de l'aigua està molt privatitzat i és una política que es va impulsar des de casa nostra i molt en concret, des de França, on hi ha les dues multinacionals de l'aigua més grans del món, que és Veolia primer i llavors Suez, que les dues estan molt ben implantades a Colòmbia. Llavors, per nosaltres la responsabilitat és directa, en tant que són empreses d'aquí que han aconseguit concessions, de vegades de manera il·legal o sent les úniques que es presenten als processos de licitació allà, com per exemple el que passa amb el cas d'Aquacar, Aguas de Cartagena, on el 50% de les accions són de l'empresa Aigües de Barcelona. I Aigües de Barcelona és una empresa catalana, però que alhora és filial de la gran matriu Suez. Llavors, des del nostre punt de vista, les vulneracions de drets que es cometen allà són responsabilitat una dels estats i dels municipis per omissió, perquè el dret humà a l'aigua el que diu és que és un dret prestacional i que tu el pots delegar la gestió, però sempre el control i la responsabilitat de la garantia d'un dret és dels estats. Aigües de Barcelona entra a Aquacar, en la mixta Aquacar, quan es modifica el marc normatiu que permet la privatització. Al final són empreses que aprofiten molt les jugades polítiques, legals, per entrar a operar i s'aprofiten que hi ha un marc legal més laxa que els permet desenvolupar la seva política de gestió, que el que prioritza és el màxim benefici i les conseqüències són en detriment de la garantia de drets. I el que em comentaves, drets vulnerats concrets, el dret humà a l'aigua i al sanejament d'una forma flagrant, però també, per exemple, la construcció de l'emissari submarí, és a dir, una canonada per enviar tota l'aigua no tractada, és a dir, en comptes de fer una depuradora, el que fa l'empresa és construir un emissari que envia les aigües residuals a l'oceà Pacífic, molt cuidat, molt fràgil, doncs
per una empresa de capital europeu com Aigües de Barcelona, amb un know-how increïble i uns diners i una tecnologia increïble, la seva millor solució és la construcció d'un emissari submarí, no? Que realment no és la millor tecnologia ni ambientalment ni socialment. No? I alhora, aquesta construcció la fa vulnerant, per exemple, el conveni 169 de la OIT, de l'Organització Internacional del Treball, que el que diu és que infraestructures d'aquest tipus, quan passen per comunitats afrodescendents, com les que hi ha a Cartagena d'Índies, on s'ha de fer una consulta prèvia. No? Doncs l'empresa no ho va fer. No? I aquí hi ha una vulneració molt forta d'aquest conveni, que és un dret reconegut. No? Aquest conveni ha estat reconegut i firmat per l'Estat de Colòmbia i l'empresa el vulnera. I realment el que estem veient és que són comunitats que comencen a migrar perquè han perdut aquests medis de subsistència. No? És a dir, estem enviant unes aigües fecals, unes aigües no tractades, en una regió on aquestes comunitats pesquen i desenvolupen la seva activitat cultural i social.